Bon dia, avui us parlaré de la saga de You, que és una saga escrita per Estelle Mascamé i està composta per 3 llibres. La primera és Love You, el segon és Need You i el tercer és Miss You, que aquí ara mateix no el tinc, però ja me l'he llegit. I l'últim és Forever You, que no forma part de la saga, forma part de la saga però no de la trilogia, i és la història explicada per part del Tyler, que és el nostre protagonista junt amb la Eden. El Tyler i la Eden són uns germanastres, però que no es coneixen per germanastres al principi. I al final es tornen a reencontrar gràcies a que la Eden va casar el seu pare a passar un estiu. Allà comencen a tindre una relació més bona i comencen a tindre una mica d'amor. Això provoca que les persones no els veguin gaire bé i, clar, porta molts problemes a la seva família. Però, clar, si ells no eren germans de sang quan es van conèixer, tampoc sabien que eren germanastres, quina culpa ells tenen de que s'hagin enamorat? Pues això tracta aquesta història perquè també hi ha molta manipulació de part d'alguna ex del Tyler, de si diu que està embarassada, i va tractant molts temes que altres llibres no tocarien. També tracta una mica sobre les drogues i com el Tyler aconsegueix sortir de les drogues, degut a que ell es va posar al món de les drogues perquè el seu pare era un maltractador i tot li havia complicat la seva vida. Llavors el Tyler no aconsegueix tindre gaire bones notes, però ell vol ser un educador per als adolescents que caiguen al món de les drogues quan ell aconsegueix sortir gràcies a la Eden. I la Eden és la més bona influència que aconsegueix tindre el Tyler en molt de temps. Llavors, la Eden té també molts problemes, perquè, per exemple, la Megan, l'ex del Tyler, li porta com proves de tests d'embarassos i tot, de que si l'ha embarassat el Tyler, i això comença a provocar molts problemes amb la seva parella. També l'acceptació la no acceptació dels pares del Tyler o de la Eden, no ajuda. Això fa que el Tyler estigui a punt de deixar la relació, però la Eden mai es rendeix i aconsegueix que la Ella, la seva madrastra o la mare del Tyler, els apoyi i aconseguim que el Tyler continuï amb la seva relació. El Tyler marxa cap a Nova York degut a que el pare de la Eden, o sigui, el seu padrastre, no l'accepti i ja no el vulgui més a casa. Llavors, marxa de Santa Mònica cap a Nova York i la Eden va al següent estiu cap amb ell. I aquí comença el segon llibre. Però avui, més que tot, sincerament, no s'he vingut a explicar el primer llibre, que és el que tinc més recordat, degut a que va tindre la major impressió amb mi, perquè me'l vaig comprar d'una manera que em va cridar una mica l'atenció, vaig llegir una mica la recerca i em va agradar. Així que, primer us recomanaria que us llegiu el primer. I, clar, a lo millor és una mica llarg, però és un llibre que val molt la pena.